Avui al Vallès Educa iniciarem el programa apropant-nos a Granollers per veure els tallers d'educació emocional que organitza l'Ajuntament visitant l'escola Salvador Espriu. Al segon reportatge veurem com el tancament d'un projecte educatiu dona pas a l'inici d'un altre, que faran els alumnes de l'escola Enric Casasses iniciant-lo amb una sortida. I tancarem el programa visitant l'escola Ramon Massip Dolors Granés per conèixer el seu projecte d'escola de laboratori, on el mètode científic i la cooperació juguen un paper molt important. Comencem! Al primer reportatge d'avui ens apropem fins a l'escola Salvador Espriu de Granollers per participar en un dels tallers d'educació emocional que l'Ajuntament ofereix a les escoles. Repartit en diferents sessions, on es tracten temes molt variats, el taller té com a objectiu ajudar l'infant a reconèixer les seves emocions i aprendre a gestionar-les. Avui els hem fet el taller emocional, hem explicat una mica les emocions que han tingut del cap de setmana, hem parlat de la ràbia, els han fet fer un, com si tinguessin un imant a la mà i poguessin moure's com ells, com el que l'altra persona volgués, i després ens han fet relaxació amb música i massatge. El tema de l'educació emocional és molt important perquè poden resoldre conflictes, poden resoldre situacions inesperades. I pensem que és molt adequat perquè els nens se n'adonen que a casa les coses no van bé, que hi ha crisis, que hi ha molt atur, i a vegades els pares no tenen prou eines per gestionar tot això, no? Llavors és bo que sàpiguin com fer front a aquestes coses. Saber què és el que ens passa en tot moment, posar-li un nom, perquè a vegades estem enfadats, però també hi sumem la ràbia i altres emocions que s'inclouen, i saber com reaccionar davant d'aquestes emocions, que no és tot una explosió. Tinc ràbia, ara exploto i no sé què més fer. Què passa si jo em deixo portar per les emocions i sóc el nas? Pues que moltes vegades acabo fent el que l'emoció vol. El que està clar és que gestionar les emocions té els seus passos. Primer s'han de reconèixer. En el moment que tu l'has reconeguda i que has pogut tranquil·litzar-te és en el moment que tu pots reflexionar. I en aquesta reflexió és on els adults o els mateixos companys poden incidir en reconduir certes actituds que d'una altra manera potser sol no hauria sabut com fer-ho. I això ens ha passat a tots. Els nens d'ara són diferents dels d'abans, però les emocions són les mateixes. Ha canviat la situació, però les emocions són les mateixes. El concepte de felicitat, primer, que és molt relatiu i és molt personal, perquè tu pots ser feliç anant a fer un cafè, no?, amb els teus amics, i una altra persona serà feliç llegint un llibre a casa seva. Vull dir que jo penso que la qüestió emocional és poder reconèixer què m'està passant i abordar-ho. És a dir, o tenir eines per dir, bueno, doncs estic enfadat. No, no has de no estar enfadat. Clar que sí, hi ha moments en aquesta vida que tu et crispes o que t'enfades o que les coses que estan passant no t'agrada i per tant s'ha de poder dir, però dir-les ben dites, no fer un cop de puny, per exemple. Les diferents sessions del taller emocional es duen a terme a través de la participació de l'alumnat per tal que puguin exposar els seus sentiments. Una forma de funcionar que provoca que els infants s'obrin i expressin emocions que fins i tot sorprenen els mestres, ja que al ser espectadors també aprenen molt dels seus alumnes. I llavors, amb aquestes emocions desagradables, què hem de fer? Les hem d'evitar o què feu amb les emocions desagradables? No hi penseu? Què feu? És un taller que és un taller molt participatiu. A mi el que m'agrada és fer jocs i amb el joc el nen ja s'involucra en l'activitat. Llavors, els hi demano doncs, respecte, els hi demano participació, que diguin les seves opinions i que escoltin els altres. Sovint et sorprèn com nens que habitualment doncs, són, potser es mostren, no són, però sí que es mostren més tancats, més inhibits, en el moment que hi ha alguna altra persona que no la lliga ni en família ni en escola, són capaços de treure, de preguntar i de mostrar coses que tenien a dintre i que nosaltres mateixos ens quedem sorpresos. De fet, per exemple, hi ha una nena que aquest estiu va tenir una situació familiar molt difícil i ella no n'ha volgut parlar. Ha parlat amb mi en privat, però a la classe no. I el primer dia que vam fer el taller, ella ho va dir. Em va mirar, va fer com, em dones permís? Ho dic? I li vaig dir, no, ets tu. Si tu et veus amb cor... I llavors ella ho va comunicar tota la classe. Ha fet el pas
de poder-ho comunicar, perquè fins ara era un tema que no podia treballar. Llavors, m'adono que aquest taller serveix molt, perquè ha sigut la palanca pel qual la nena ha pogut fer extensible als altres, ha donat un pas més en l'elaboració del procés. No? Quan estic d'espectadora, m'agrada perquè veig els nens que diuen, que a vegades potser no s'atobren a nivell individual o a classe, i aquí el taller sé que ho estan fent. Hi ha nens que, el que he dit abans, penses que no ho diran, no parlaran de segons quins temes, i amb l'Àngels sí que ho han fet, s'han obert. Jo aprenc molt de les coses que em diuen els nens i fan moltes reflexions que la gent gran ens quedaríem parats del que estan dient. Aprendre a reconèixer les emocions i saber gestionar-les és un aprenentatge pels infants de cara al seu futur. Però no és menys cert que en la gestió del seu dia a dia a l'escola també és molt profitós. Al saber gestionar emocions, els aprenentatges arriben millor i les disputes entre infants es poden resoldre més fàcilment. Primer, tenir en compte les emocions, saber que les emocions ens regeixen la nostra conducta i ser conscient en tot moment que regular una emoció, saber regular-la, ens facilita a la nostra vida a tots els nivells. Som persones, les emocions les tenim cada dia i en tenim moltíssimes, i amb els nens, clar, costa moltíssim, que jo m'enfado i jo sóc el que he d'estar enfadat, l'altre no es pot enfadar o sentir ofès. Llavors, és important treballar-les per adonar-nos que l'altre també té la mateixa reacció i la sap portar d'una manera diferent. I fins i tot ens serveix per millorar la nostra autoestima, per saber defensar la nostra posició, i això els nens ho han d'aprendre a qualsevol edat. Quan els nens no estan bé, ells emocionalment, és molt difícil poder fer, és a dir, poder aprendre. És a dir, perquè tu facis un aprenentatge, jo crec que tu com a persona, igual que un aprenentatge qualsevol altra cosa, no? És a dir, per poder tirar endavant tu has d'estar bé com a persona, si més no, poder-te conèixer o poder... Llavors, lògicament, ells comparteixen cinc, els que comparteixen menys són 5 hores a la setmana. Granollers és una ciutat educadora i en aquestes coses es veu aquestes ganes i aquesta necessitat d'educar els nens, perquè els nens que tenim a les escoles en aquest moment són els ciutadans quan surten a fora a les portes, al carrer, i són els que creixeran. Per tant, a tots ens interessa que puguem créixer el més sans possible a nivell emocional. L'educació emocional pren força als nostres centres educatius, consolidant-se com un aprenentatge més per assentar unes bones bases en els nostres infants. Bueno, doncs moltes gràcies i fins la setmana vinent. Adéu! Agora Group, dedicada a la prestació de serveis municipals i d'assessoraments pràctics en tots els àmbits que afecten a la gestió de la ciutat, volem formar part dels vostres projectes, sent un referent en la innovació, desenvolupament i orientació al client, recolzat en un equip humà compromès i amb la voluntat d'educar els infants. Agora Group, compromesos amb tu. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. Des de fa més de 50 anys, Grup Everest ha apostat per la gestió ecològica i racional dels residus, utilitzant sempre la tecnologia més avançada, posant-la al servei dels nostres clients per oferir un treball innovador. Grup Everest, la gestió de residus intel·ligent. La setmana passada vam assistir a la presentació del primer nou autobús híbrid de Sabadell, que era la conclusió del projecte dels alumnes de l'Escola Illa. Avui veurem com l'Escola Enric Casasses aprofita aquesta presentació perquè tots els alumnes el visitin iniciant el seu projecte de mobilitat sostenible amb una visita que ha cridat molt l'atenció dels nens i nenes.
aquest matí han vingut l'escola Enric Casasses, tots els de primària, perquè estan treballant el tema de la mobilitat, i vam trobar doncs, que era interessant que treballessin tot el que representa un autobús híbrid, amb totes les seves característiques i demés, i l'hem comparat amb l'autobús més antic que es conserva de la flota, que és el número 4. I els nanos han tingut l'oportunitat de poder comparar els dos autocars, no? Doncs el soroll que feia un, el soroll que feia l'altre, les comoditats d'un, les comoditats de l'altre, no? I clar, han quedat molt sorpresos de veure aquestes diferències tan grans, no? Doncs hi ha hagut un moment donat en què l'han arrencat i deien quasi no fa soroll, no? Jo crec que el soroll ha estat un dels que més. El poc espai que hi ha, perquè clar, ha quedat més reduït degut a tota la part que ocupa el motor elèctric. Però jo crec que al final hem arribat a la conclusió entre tots de que val la pena, compensa, que ens treguin una mica d'espai a canvi de la menor contaminació que produiran aquests autobusos. Una de les coses que més els va sorprendre, el que a mi m'ha arribat, són els seients de fusta de l'autobús doncs, antic, no? Que també està bé, és a dir, no és només veure un autobús híbrid, sinó veure doncs, un autobús antic i com doncs, ja han canviat els seients, fins i tot, no? Els materials que s'han utilitzat, també, no? I de veure el nou, el modern, que és els ports USB, els han encantat, és una cosa que els ha sorprès molt, i hem practicat molt com ens hem de comportar quan ve gent gran, que penso que és molt interessant. Crec que ha impactat molt els nens, perquè els han fet disfressar, cadascun un anava de vellet, un altre anava d'embarassada, i què hem de fer? I si aquí no hi ha espai, què hem de fer els altres? Penso que està molt bé, perquè és un valor que ens falta cada vegada més a la societat. Aquest curs, els mestres de l'escola Enric Casasses han triat la mobilitat sostenible com a projecte per treballar dins la setmana monogràfica. Amb aquesta lecció, els docents esperen aprofundir més en els aprenentatges sobre la cura del medi ambient, cridant l'atenció dels seus alumnes amb un rerefons molt pròxim als nens i nenes i a les famílies. La sostenibilitat en general la treballem sempre, perquè nosaltres som futurs ciutadans, per tant hem de treballar pel medi ambient, amb els alumnes. El que passa és que aquest any sí que ens centrem doncs, més específicament tota l'escola amb el tema de la mobilitat sostenible. S'aparta una mica dels temes de treball que habitualment toques, no? I dona perquè puguis fer referència a aspectes que no treballaries amb els temes que surten sempre, no? De les energies, del reciclatge, doncs aquí es va una mica més enllà. El que és important és que tractem temes a que explorem possibilitats, no? del nou món. Jo penso que en aquesta escola és una cosa que fem i que és realment molt atractiva i que penso que és molt significativa pels futurs ciutadans. El tema de la mobilitat, més ara que estem amb el tema del carrer al pati i de que s'està tornant a parlar de la pacificació dels carrers, penso que és molt rellevant per ells. També ens va molt bé perquè els nens arrosseguen els pares. Nosaltres hem tingut un altre tipus de formació i de més, hi han coses doncs, que sí, que les sentim i que ens arriben, però a través dels nens ens arriben moltes més coses dels que pensem. I aquesta, el tema de la mobilitat, és una d'elles, entre d'altres. Tenim uns alumnes que parlen molt a casa, no? Expliquen molt els treballs que fan a l'aula. Llavors, clar, aquestes converses doncs, generen debat també, potser dintre de la família o poden expressar aquelles coses que han après i que també a la vegada conscienciïn els pares. Les sortides escolars sempre tenen un sentit. Serveixen per iniciar o aprofundir sobre temes que es treballen a classe. I és que poder fer una excursió vivencial ajuda molt a l'avanç acadèmic dels nens i nenes a través de la motivació i la descoberta que fan els infants. De vegades ens venen perquè serveixen com a activitats prèvies. De vegades és perquè estan treballant-ho en el moment més àlgid i els hi serveix doncs, per continuar amb aquesta feina. I de vegades ho utilitzen com a conclusions. És a dir, que sigui en un moment o sigui en un altre, sempre va bé veure el punt de vista real, fora de l'escola, i complementar-ho amb el que es fa a l'escola, evidentment. Tot el que són les vivències queden molt més arrelades que no pas qualsevol cosa que un mestre pugui passar-se explicant hores. O com a punt de partida, o com a punt d'element d'ampliació, o de motivació, o sigui, és bàsic. És bàsic perquè a partir d'aquí doncs, pots anar estirant, no? I poden sortir línies de treball molt interessants. A part de que veus coses diferents, penso que sobretot desperta l'interès. El sortir i fer una cosa nova és
és atractiu i sí que penso que dona noves idees. I a més d'això, també uns valors, no? Perquè al mateix temps que van poder comparar i observar, no?, les diferències, doncs també es van treballar uns valors, diguéssim, o uns hàbits de normes d'educació que potser des de l'aula no tens oportunitat de fer-ho, no? Molt important que hi hagi relació entre les escoles d'una ciutat i les empreses que hi treballen, i més les empreses que d'alguna manera estan fent és una gestió privada però d'un servei públic, no? Per tant, han d'estar al servei de la ciutat, com nosaltres, com a escola pública, també estem al servei de la ciutat. Des de l'escola no tens els elements per treballar segons quins aspectes. Llavors, a l'entorn ens ajuda a tirar endavant tots els projectes i temes de treball, no? I aquesta col·laboració és indispensable. Ens acomiadem dels nens i nenes de l'escola Enric Casasses i estarem molt atents a la seva setmana monogràfica. De ben segur que ens tornem a trobar. Tanquem el programa d'avui apropant-nos fins a l'escola Ramon Massip Dolors Graners de Cardedeu per conèixer el seu laboratori. Un projecte d'escola que té com a punt d'inici l'etapa d'infantil ara fa uns 6 anys i que ha buscat que les formes d'ensenyar als nens i nenes més petits de l'escola es vagin traslladant amb més complexitat a les etapes superiors a través del mètode científic, la descoberta, la cooperació i l'autonomia dels infants. Partim de la realitat de que l'escola és una escola antiga, no? I que durant tota la seva trajectòria ha sigut una escola tradicional. Llavors, amb els últims 10 anys, comencem a tenir curiositat per veure altres maneres de fer, no? I com totes les revolucions educatives, comencen l'educació infantil. És un projecte que va començar a l'etapa d'infantil. Va començar des de P3 fins a P5 i ràpidament s'hi van afegir el cicle inicial, primer i segon, i bueno, van ser els primers cicles en els que es van llançar, no?, a treballar d'aquesta manera, també entenent que eren uns cicles que aquesta manera de fer, aquesta manera d'aprendre, aquesta manera de construir era molt més natural, no?, ja la tenien molt més afiançada dintre del cicle. Infantil té una mirada diferent, no?, el fet de que la formació que tenim, els nens amb els que tractem, hi ha una mirada, llavors aquesta mirada s'ha d'encomanar a primària, i no em quedo només a primària, a secundària, a universitat, a tot això. I llavors jo estic convençuda que tots els canvis educatius comencen a infantil i a partir d'aquí es van pujant, no? Tinc la convicció i tinc la certesa que com més significatiu sigui l'aprenentatge pels nens, estiguis a infantil, a 6è o estiguis al batxillerat, com més significatiu sigui és molt més enriquidor per ells. Evidentment, el grau de complexitat de les coses ha de ser diferent en funció de l'edat i del curs, i evidentment a infantil busques un altre tipus d'objectius, no? Amb aquests 4 o 5 anys d'implementació d'aquest projecte hem aconseguit fer com unes 4 propostes, no? Diguem que educació infantil, tota l'etapa d'infantil i principis de cicle inicial, treballem processos científics. Llavors, representa que a mesura que anem pujant a totes les etapes, anem donant un grau més, un grau d'autonomia i un grau de concreció de tot el que és el mètode científic i la ciència en si. En el projecte de laboratori el que nosaltres pretenem és una miqueta desenvolupar el que és el mètode científic. Llavors, el mètode científic, el que ens interessa buscar és que els nens treballin de forma autònoma, tinguin un repte plantejat i a través del treball en equip, del treball cooperatiu, doncs arribin a resoldre el problema que se'ls ha plantejat. Si entenem que els aprenentatges han de ser competencials i que hem de no només aprendre, sinó aprendre a aprendre, diguem-ne que el mètode científic ens dona totes aquestes eines que ens facilitaran tots els aprenentatges, no només els de ciència, no? Tenir una bona capacitat d'observació, saber treure les idees principals. És una manera de treballar molt diferent i això et fa, a vegades, com a docent, et sorprèn. Perquè tu veus que l'alumnat en tasques d'aula té més dificultats
i després el portes al laboratori i et sorprèn la capacitat d'iniciativa, de treballar en equip que aquest alumnat té. Als nens i nenes el que més els motiva en el món és el repte, és sentir que se'ls plantegen coses difícils i que les aconsegueixen ells i contra més sols, millor. Llavors al laboratori això és el que proposa, els proposa una incògnita i se'ls deixa, se'ls acompanya, però se'ls deixa que facin sols. Tenim claríssim que la motivació ve donada per tenir un repte assolible, però un repte, no? Llavors, nosaltres, a banda d'acompanyar els infants i oferir tot això, també els hem de donar nivell, no? Els hem de donar un nivell competencial, i el nivell s'aconsegueix amb un repte. A vegades arriben a conclusions que són el que diríem correctes, i a vegades conclusions que potser no són les que nosaltres anomenaríem com a adults correctes. Però a nosaltres no ens interessa això, a nosaltres ens interessa que construeixin, que s'equivoquin, que aprenguin a regular aquest error, és a dir, a entendre l'error per poder-lo corregir i a partir d'aquí anar creant el camí. El treball cooperatiu en el laboratori és essencial. De fet, tots els laboratoris són equips de gent que cadascú té el seu rol, cadascú té un paper i entre tots s'han de coordinar per poder aconseguir allò que estan buscant, no? I poder construir el camí. I de fet ens estem adonant que és vital. Perquè el que no pot aportar una persona pot aportar una altra. I això és quelcom que avui dia és una competència molt valorada, fora de l'àmbit escolar. És a dir, necessitem cooperar i necessitem aprendre a treballar en equip. Ja no només per quan aquest alumnat hi vagi a l'institut o hi vagi a la universitat on els treballs cooperatius estan a l'ordre del dia, i són metodologies que s'utilitzen a tot arreu, sinó fins i tot si el dia de demà a la seva feina han de treballar en un equip interdisciplinar. Hem de posar d'acord, hem d'interpretar, hem de tenir en compte els diferents punts de vista, hem de buscar la manera d'arribar, hem d'aconseguir arribar a un únic camí o que tots els camins siguin vàlids. Llavors, tot això, si no treballes de manera cooperativa i en grup, et perds un munt una trajectòria importantíssima per arribar a l'aprenentatge. On no arribo jo, arribarà un altre. Tots els nens tenen una mirada diferent, un talent diferent, i és en la unió d'aquests talents o aquestes mirades diferents quan es construeixen coses grans i ells ho identifiquen i llavors saben com és cadascú d'important dintre d'aquest petit nucli que a la llarga acabarà sent una societat, no? Sempre diem als docents que hem de posar l'alumnat en el centre de l'aprenentatge, que ha de ser un aprenentatge actiu, etcètera, però no sempre ho complim. I el laboratori és un espai magnífic per fer això, perquè la nostra idea és que el laboratori sigui un espai absolutament autònom, és a dir, el mestre realment aquí sí que és un observador que només intervé quan l'alumnat es troba amb una dificultat suficientment gran com que l'impedeix avançar. Un dels objectius del laboratori també era això, posar en pràctica aquesta autonomia. Nosaltres, els mestres que estem al laboratori, som completament acompanyants i els conduïm, no els diem no, que això ho estàs fent malament, no, fes-ho així, mira, tal, no. Ells ho han de descobrir i la manera de fer-ho és autònoma, s'han d'espavilar. A més, pels alumnes de cicle mitjà i superior, les feines que es fan al laboratori es realitzen en anglès. L'objectiu és donar-li més presència a la llengua estrangera a l'escola, col·locant-la a un lloc on la necessitat de comunicar és molt alta. D'aquesta manera se li dona a l'anglès més significació i es fa que sigui més atractiu de cara a l'infant. Nosaltres, com a filosofia i projecte d'escola, tenim molt clar que a banda de l'aparició de l'anglès en hores lectives, és a dir, forats, sessions que diríem nosaltres a dins l'horari, creiem fermament que l'aparició de l'anglès en diferents rutines o en diferents espais diferenciats és important. Llavors el que hem fet és primer dissenyar i pensar com volíem que funcionés el laboratori de la manera més autònoma possible. I aleshores, un cop vam tenir la idea de com volíem que funcionés el laboratori, vam incorporar aquells elements de metodologia AICLE que ens podien resultar útils pel laboratori. Busquem un espai en què l'anglès aparegui de manera natural i espontània, que és com realment creiem que podem donar el màxim d'aprenentatge en aquesta llengua. Llavors ens va semblar que el context de laboratori era un context on tota la comunicació és molt natural, no? Molt espontània i molt per necessitat. I jo penso que la gràcia de treballar amb anglès és descontextualitzar la llengua de l'anglès en un sentit més acadèmic i que li trobin la utilitat en unes activitats
del dia a dia o de, que poguessin fer en català o en castellà, però que l'anglès és simplement el conducte per fer-ho. Perquè a l'aula, malgrat que les metodologies d'ensenyament i aprenentatge de l'anglès han canviat molt respecte als últims anys, al principi hi havia molt pes de la gramàtica i ara s'intenta que tingui una utilitat més pràctica i la gramàtica s'aprèn d'una manera més natural, d'acord? Però tot i així, aquí tenim un context pràctic, no és un context teòric en el qual el mestre arriba a l'aula i explica un seguit de vocabulari i després li dona una utilitat. Aquí és al revés, ja té una utilitat directa per l'alumnat i necessita utilitzar aquesta llengua per arribar al fi, que en aquest cas és tenir èxit en l'experiment que està intentant tirar endavant. Li faltava una cosa essencial, la significativitat. És això, o sigui, l'aprenentatge de l'anglès, com molts altres aprenentatges, però sobretot l'anglès, li faltava tenir necessitat, no?, de comunicar-me en anglès, tenir necessitat d'aprendre, tenir necessitat d'adquirir nou vocabulari, de saber com s'organitza una frase, perquè m'he de comunicar i he de resoldre un repte. I que, a més a més, aquesta presència social tan poca que té l'anglès a la nostra societat i en el nostre entorn és un hàndicap per nosaltres també com a escola, no? Perquè realment surts a fora i l'anglès és molt poc present. Llavors necessitem, no?, donar-li un altre tipus de sentit, perquè també els enganxem. Aprenem allò que nosaltres sentim que és necessari i allò que nosaltres ens motiva. Si nosaltres tenim una sessió o dues sessions setmanals d'una llengua, que a més se'ns planteja com una fórmula matemàtica, doncs hi haurà gent que ho aprendrà, de fet està comprovat, que hi ha infants que ho aprenen, però molts altres que no. I això és el que no ens podem permetre. Nosaltres hem de anar cargolant peces per saber que tots els llenguatges i totes les maneres d'aprendre estan ateses. Últim reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius. Aquí, al Canal Terrassa Vallès.